Horaris, monotonia, estrès, pressió. La societat actual ens marca un ritme trepidant de vida. Llevar-se cada dia a la mateixa hora, complir la nostra jornada laboral, anar al gimnàs 2 dies per setmana, perdre el temps al mateix bar de sempre. Fugir d'aquesta rutina és molt difícil, però necessari a la vegada. Cal que cadascú trobi una vàlvula d'escapament per sortir de l'asfalt. Si no ho fas, la ciutat t'aixafa. De totes les opcions per buscar la sensació de llibertat, la muntanya és la reina. La muntanya és llibertat. Sents els teus passos, camines sense mirar els cotxes, respires aire pur. Com a la resta de la vida, cal marcar-se reptes. Imagines un objectiu, l'analitzes i l'estudies, lluites per aconseguir-lo i l'intentes assolir. L'èxit és relatiu. No intentar fer res és l'autèntic fracàs. No s'aixeca la barra, divine, what rapture serene. Till clouds came along to disperse. Cada expedició és diferent. Pots pujar a la mateixa muntanya, però per diferents vessants. Pots fer la mateixa ruta, però les experiències seran sempre diferents. El que aprens, la gent que t'acompanya, les converses, la meteorologia. La nostra escola ha estat al Pirineu. A la nostra serra hi trobes ascensions senzilles, però també n'hi ha de perilloses. Algunes breus, d'altres llargues, amb molt o poc desnivell, sol i calor, pluja i neu. El seu sostre, l'Aneto, marca el límit d'altitud, els 3.404 metres. El que hi ha a partir d'aquesta cota és desconegut per a nosaltres. Per descobrir-ho haurem d'anar més lluny, als Alps. És allà on volem seguir descobrint, on ens marquem un nou repte. Creuarem la línia dels 4.000. Allà pujarem al paradís.